Soc la Laura Oribe i treballo en una cadena de menjar ràpid, de McDonald's. No tenia cap experiència laboral i per tant no estava donada d'alta de la Seguretat Social. Em va parlar el jefe que ja m'havien contractat i que havia de donar-li el meu número, que eren ells els que m'havien de donar d'alta i jo no tenia cap idea i m'anava a matar buscant condicions i requisits i com era internet i en canvi només amb una trucada em va solucionar això. Pues recuerdo con mucho cariño la actuación que tuvimos en el Juzgado de Familia de Badalona. Es un juzgado que estaba completamente colapsado, con muchísimo trabajo. Pedimos a los distintos ayuntamientos que presionaran al Departamento de Justicia para que se creara un juzgado nuevo. Incluso fuimos a hablar al pleno del ayuntamiento de los distintos municipios y conseguimos que se creara un juzgado nuevo. Perquè ser jove no és sinònim sempre de precarietat i això ho hem de tenir molt clar i hem de lluitar nosaltres per això.